En el cas de Plensa, el que realment és fantàstic és que hem aconseguit una cosa per primera vegada, i és que l'exposició no es plantegi només en la sala d'exposicions, sinó en la totalitat de l'edifici. Des de l'entrada fins al pati de Provença, pati de Passeig de Gràcia, sala d'exposicions, golfes, terrat, hi hagi un circuit al voltant d'aquesta exposició on el diàleg permanent entre el Jaume Plensa i el Gaudí es veuen amb diferents textures, amb diferents volums, amb diferents figures. Respecte a l'exposició expandida, que hi havia un somni, una aspiració per part de la Fundació Catalunya la Pedrera, que era que cada un d'aquests projectes no fos només un projecte nostre i a la Pedrera, sinó que tot l'ecosistema cultural de la ciutat pogués respirar el mateix tema, en aquest cas Plensa. Haurem completat aquest altre somni, aquest altre desig de que tota la ciutat de Barcelona respiri Plensa.